Mira, jo recordo que abans, quan pensava en el futur, m'il·lusionava, no? M'agradaria dir-li, no?, que... Però no sé si m'atreveixo a... Per vosaltres és molt fàcil perquè heu nascut en aquesta època, però jo ja no puc més. Tindré una feina que m'agradarà, tindré una casa al meu gust. Que jo ja no arribo. I... L'important, no?, és que... Tindré la meva parella, els meus fills. És que és molt estrany, no?, el que sento, però sé exactament el que sento. Que no entra el pin, que no entra el pat, que no entra el puc. Hòstia. Mira, tu saps, no? Jo... I ara... És ben bé, això, no? La frase perfecta... Està tot bé? Aquest ritme? Si el que farà és que un dia em trobaran al sofà així. No? I de sobte jo la veig... Però trobo que falta una mica de... I... Com... I francament, ja no sé cap on tirar. Un priorat. T'has d'emportar un rosat. Brut Natura, gran reserva del 2015. Un any excel·lent. Garnache Carinyena, un clàssic, 2019. Jove del 2021. Déu Empordà. Humides de sempre, però fet com mai. T'agradarà. I amb el poder màgic de fer-te dir allò que realment necessites dir. Em sembla que et sorprendrà. Això, exacte, això és el que vull. Ah. Val, sí, un priorat va bé, sí. Que jove, no?